És un vespre fred i l'Esteve i la Montserrat tot just arriben a casa. En tancar la porta deixen enrere els llums i la música de la Fira de Santa Llúcia on han comprat la molsa. Demà venen tots a dinar, fills i nets, tots a taula, esperant els canelons de l'àvia. Ella ja treu els draps de fil per assecar les plaques. El farcit ja l'ha fet abans. Ho deixarà tot a punt abans d'anar a dormir, que demà sigui només enfornar, pensa ella. I l'avi prepara els sobres, pels fills, per les filles, per al gendre, per la jove, per als nets, poc o molt, el que es pugui. Perquè els teus els estimes, perquè vols que els vagi millor que tu, perquè vols que sempre tinguin alguna cosa que tingui valor, que els sigui útil pel dia de demà. Per això aquest any, la Montserrat i l'Esteve no posen diners als sobres. Pel dia de demà, or i bones festes.